Des de finals de l'any passat, el pantà de Vallfornès està monitoritzat, és a dir, té instal·lada una boia que registra el nivell de l'aigua de l'embassament. La boia té, té, és, és tot un bloc de dos metres, la part de dalt és de color fosforescent, perquè per la nit es vegi una miqueta, no és durant el dia, es veu com groc. I llavors, eh, com que hi ha bastants metres de cable, perquè té un mort a sota. I llavors el, el cable té una petita boia perquè després amb les oscil·lacions del nivell pugui no enredar-se o no fer-se mal bé. Tècnicament funciona amb una targeta 2M que porta l'aparell dins i llavors per GPRS com els mòbils funciona directament amb el satèl·lit i el del satèl·lit va al portal web on la Generalitat pot veure les, les dades. La Natàlia i el seu soci importen els productes de la seva empresa des de Finlàndia, ja que és un dels països més avançats en aquest tipus de tecnologia. Tots els productes que nosaltres eh, portem són de Finlàndia, perquè tot el tema de monitoritzacions ja ho tenen bastant avançat i realment són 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 aplicacions que són gairebé plug and play, jo instal·lar i que funcioni ràpidament sense haver de fer molta més instal·lació i, i la veritat que després els resultats o el, o les els amidaments són molt útils. La Generalitat ja ha informat a l'empresa que probablement a finals d'any els encarreguin monitoritzacions d'altres pantans d'arreu del territori català.